Hola, què tal, amics del Metaloi de Cavallers del Cel? Anem a fer un petit repàs d'una cosa que tothom hauria de tenir, ho farem ben ràpid. Obrirem l'arma 3.5 i sobretot tothom ha de tenir en compte Launcher Options, vale? Aquestes són les opcions per default, crec que venen amb el programa, això no importa. El que és molt important que tothom repassi és aquesta part d'aquí, la localització de l'executable d'arma 3. Com aquí podeu veure que és arma 3 / 64 bits en aquest cas, vale? Si li doneu aquí, busqueu aquí l'executable i ha de ser aquest. Si algú li dona per seleccionar l'arma 3 a seques, tindrà problemes com l'altre dia, per el que m'heu dit, que us petava, que anava malament de frames. És molt important que tothom miri que tingui el de 64. El seleccioni, si no, el selecciona, li dona a l'obrir i aquí va estar a donar 64. Si no és així, repasseu-ho i ja està, simplement mireu això perquè pugueu tenir la millor performance durant les missions. Això d'aquí és una xorrada, no cal que toqueu res. Això, jo deixaria aquestes dues opcions i ja està. Vale? Dit això, moltes gràcies i espero que tothom ho tingui correcte o que si algú s'ha equivocat que ho pugui canviar. Apa-li!